Bona tarda. En primer lloc, dues qüestions extraparlamentàries. La primera és el fet de felicitar-nos perquè el Tribunal Europeu de Drets Humans hagi anul·lat l'anomenada doctrina Parot i la seva aplicació retroactiva, és a dir, el fet d'haver establert al Regne d'Espanya una pena de cadena perpètua sense revisió, sense establir-la en el Codi Penal i establerta exclusivament per via jurisprudencial. El Tribunal Europeu de Drets Humans ha anul·lat aquesta possibilitat dins del camp de les seves competències i, per tant, requereix a l'estat espanyol que procedeixi a posar en llibertat a les persones que estan il·legalment retingudes, per tant, en situació de segrestats en les presons, del moment en què la seva pena ja està complida, segons el Tribunal Europeu de Drets Humans, i que se'ls sigui indemnitzat. És una victòria de l'estat de dret i és una victòria de la civilització, que inclou, entre altres coses, ja des del segle XVIII com a mínim, en el dret penal il·lustrat, el fet que ningú pot ser condemnat per una pena que no estigui establerta en el moment en el qual ha comès aquell delicte. La pena establerta quan van cometre els seus execrables delictes d'assassinats no era la de la cadena perpètua no revisable i, per tant, és absolutament contrària, evidentment, a la Constitució espanyola, però això no ens importa. Sobretot és contrària a la Convenció Europea de Drets Humans i així ho ha declarat el Tribunal Europeu de Drets Humans. La segona qüestió és el segon aniversari de la manifestació que va ser en el seu moment organitzada per Convergència i Esquerra sota el lema de Som una nació, nosaltres decidim, que va suposar una amplíssima mobilització al voltant d'1 milió de persones a Barcelona, en la qual, al crit de Som una nació, nosaltres decidim, el que es va reivindicar és la independència i la bandera amb la que la immensa majoria de la gent va anar-hi és amb la bandera independentista, la bandera estelada. Malauradament, 2 anys més tard, el que es trobem és un govern que ha traduït el lema Som una nació, nosaltres decidim, per el lema Som una ficció, nosaltres proposem. I d'aquí tenim aquesta qüestió del pacte fiscal, en la línia del no se sap ben bé què, que en els propers dies s'hi faran les noves reunions, cimeres de fum i votació definitiva en el Parlament el dia 25 de juliol. Estem en converses amb el govern de Convergència i Unió i amb el propi grup parlamentari de Convergència i Unió i, en funció de quin sigui el resultat d'aquestes converses, prendrem la decisió definitiva sobre què fer el dia 25 de juliol, un cop, per altra banda, el govern de Convergència i Unió o el grup parlamentari de Convergència i Unió o qui sigui de Convergència i Unió proposi alguna cosa en nom de Convergència i Unió, perquè ara com ara l'única cosa que hem vist són documents d'aquella mena de gongo anomenada CAREC o de l'Institut d'Estudis Econòmics o d'entitats d'aquesta mena. Cosa que són molt interessants a efectes d'estudiar propostes de gongos, però no suposen la proposta política d'un govern o d'un grup parlamentari que proposa, ja que és una ficció, proposa al govern espanyol un determinat sistema de finançament. En el moment en el qual arribem o no a un acord en aquestes converses i en el moment en el qual treguin el document, perquè no volem pensar que La Vanguardia és el diari oficial de la Generalitat de Catalunya i, en conseqüència, que allò que publica La Vanguardia és allò que el govern de Convergència i Unió efectivament proposa. Si és que és així, doncs ja sabem què és el que proposa, però ara com ara, en les converses amb el govern i en les converses amb el grup parlamentari de Convergència i Unió, no han investit La Vanguardia com a diari oficial de la Generalitat i, com a conseqüència, no podem prendre allò que publica La Vanguardia com la versió oficial d'allò que vol Convergència i Unió, com a mínim, segons les seves pròpies declaracions o les reunions que n'hem tingut. Per altra banda, de cara al proper plenari, ja se l'està anomenant el plenari escombra, en el sentit que recull moltes coses, algunes tenen importància, algunes no en tenen cap. Va entre elles una proposició de llei de publicació de balances fiscals, que en el seu moment va proposar Esquerra Republicana de Catalunya i a la qual li donarem suport, que en definitiva el que estableix és que en el moment en el qual s'hi presenta la llei de pressupostos de la Generalitat ha de venir acompanyada amb l'estudi de quina és la quantificació del que ens ha robat Espanya en aquell any. Per altra banda, va també un projecte de llei del qual no tenim més coneixement que el d'haver-se anunciat, que volen fer lectura única i que és la conversió de les caixes d'estalvis de Catalunya en fundacions. Bé, veurem el projecte de llei en el moment que ens arribi. En tot cas, amb el plantejament que es faci per tràmit de lectura única, ja anunciem des d'ara que votarem que no, perquè només falta que aquest Parlament de fireta es converteixi en un Parlament de fireta de lectura única. Com a mínim, s'ha de poder esmenar, proposar i ser sotmès al corró corresponent de Partit Popular
i de Convergència i Unió per ordre, de manera que no acceptin les esmenes. Però si ni tan sols existeix aquesta possibilitat, si la via és la de governar per decret, doncs a Bielorússia hi falta gent i fa molta fresqueta a diferència de la que fa en aquests dies a Catalunya. Després venen els recursos d'inconstitucionalitat contra les invasions competencials que n'ha fet el govern espanyol darrerament en matèria de sanitat, en matèria d'educació i també contra no ja les invasions competencials, sinó la vulneració de drets de les persones, dels ciutadans. Donarem suport a aquesta interposició de recursos d'inconstitucionalitat en ambdós sentits, tant pel que fa a la vulneració de les competències de la Generalitat com pel que fa a la vulneració de drets de les persones, de drets dels ciutadans. I després n'hi ha unes modificacions del Codi de Consum proposades pels Ciutadans i pel Partit Popular en termes lingüístics, bàsicament, en termes de fer allò que fa el govern de Convergència i Unió, que és no aplicar i, per tant, no exigir allò que la llei obliga, l'etiquetatge en català i les follets en català i tots els productes comercials en català, doncs allò que Convergència i Unió no fa, el que vol el PP i Ciutadans és convertir en llei allò que és la pràctica. Nosaltres pensem que és tot el contrari, que un govern està obligat a complir la llei i que, per tant, el que ha de fer és exigir, investigar, tirar endavant les denúncies que s'han fet per part dels ciutadans i sancionar aquelles empreses que incompleixen. Com que el govern de la Generalitat s'ha inventat una regla que és la de la llei de consum de Catalunya no s'aplica i com que en tal que estigui en una llengua que sigui coneguda per part dels ciutadans de Catalunya, en fi, suposo que no tindran prou en que estigui en búlgar, però pot ser en una altra llengua. Sí, doncs no s'imposen cap mena de sanció. És a dir, en la pràctica, aquesta llei, la llei de consum, el Codi de Consum de Catalunya, en quant a l'exigència de respecte dels drets lingüístics dels catalans, està derogada en la pràctica. El que vol el PP i Ciutadans és que estigui derogada també en el diari oficial, que també estigui derogada com a llei. No donarem suport, evidentment, a aquesta derogació i sí que reclamarem al govern de Convergència i Unió que apliqui la llei, perquè ja que és un govern espanyol d'una comunitat espanyola i amb unes lleis espanyoles, doncs el que hauria de fer és complir la llei espanyola, inclús aquelles que diuen que s'ha de fer l'etiquetatge en català, ja que són tan amatents per complir totes les lleis espanyoles, excepte aquelles que marquen l'etiquetatge en català o el respecte als drets lingüístics dels ciutadans en català. Donarem suport també al règim especial de la Vall d'Aran, cosa que ja van fer en el seu moment en comissió, i després n'hi ha un parell de qüestions més, una d'elles bastant complexa, en la qual no sé si val la pena parlar-ne ara, i és el que després d'un any de treball en comissió ens hem trobat amb que el problema de la dació en pagament, és a dir, el problema de que en el moment d'una execució hipotecària les persones ara es veuen que no només perden l'habitatge, sinó que a més el deute queda pendent perquè els bancs i les caixes s'adjudiquen els immobles, els habitatges, per un preu inferior al del mercat i molt inferior al de la taxació que ells mateixos van fer unilateralment. En lloc d'abordar aquest problema, que és el que va proposar fa ja més d'un any Solidaritat Catalana per la Independència en una proposició de llei que no va ser acceptada pel plenari del Parlament, pels vots en contra dels partits, diguem-ne, puntals del règim, CiU, PP i PSC. En canvi, en aquesta comissió i aquest projecte de llei no parla d'això, parla d'una altra cosa, que és la d'estableix un sistema concursal individual al marge de la llei concursal i que no té res a veure amb la dació en pagament ni té res a veure amb els problemes de l'habitatge hipotecari, sinó que és tota una altra cosa. La intenció ens sembla bona, el resultat ens sembla deplorable. Tècnicament no funciona, tècnicament és un brindis al sol, tècnicament només servirà per a omplir de comissions, suposo que polítics retirats o polítics o persones que es volen, diguem-ne, nomenar a efectes de tenir aquest sistema clientelar i en xarxa que els partits tradicionals catalans tanta afició tenen a tenir-ne, com a Sicília, i, en definitiva, aquesta llei, més que de mesures contra el seu desenvolupament personal i familiar, es podria dir llei de creació de comissions on hi càpiga tothom i que tothom estigui en comissions i així tothom content, feliç, i en comissions que no serveixen per a res i que no tenen cap mena de funció. A partir d'aquí ja vostès poden preguntar sobre aquests temes o sobre qualsevol altre que tinguin per oportú. Només un aclariment lingüístic. Quan s'ha referit al crec, l'ha titllat de bongo? Gongo. Gongo. Gongo és una expressió anglesa que vol dir, en anglès, evidentment, l'ordre és el contrari, organització no governamental organitzada pel govern. Després n'hi ha una altra, que és un quango, que és la d'organització no governamental quasi autònoma. En aquest cas, com que no és quasi autònoma, és directament gongo. És a dir, organitzada pel govern, organització no governamental organitzada pel govern. És G-O-N-G-O, gongo.
Que presideix, per altra banda, el senyor Alemany, que ja va dir que no cobraria res, a banda dels 2 milions que cobra, per a extorquir els peatges als catalans i a banda de les altres quantitats que cobra per tots els diversos consells d'administració on està col·locat, per estar president d'aquest gongo, segons va dir, no cobra res. Cosa que li agraïm. Sobre el tema de la dació, entenc que votaran, no m'ha quedat, no sé si, o no l'he escoltat bé, ha dit el sentit del vot que tindran el pròxim ple, si s'abstindran o votaran en contra, entenc? No ho hem decidit encara. No ho hem decidit encara, entre altres coses, perquè com que la llei és una llei que indica bones intencions, però que té un resultat absolutament absurd. I a més aquesta llei és per enviar-la al Congrés dels Diputats. Per tant, clar, aquí ens debatem entre una cosa. Si el que es tractés fos de destruir el sistema financer espanyol, votaríem que sí, perquè és la millor manera de destruir el sistema financer espanyol, aquesta llei. Però com que malauradament estem a Espanya, destruir el sistema financer espanyol té repercussions negatives per als ciutadans de Catalunya, amb la qual cosa aquesta és la dubte que tenim sobre quin serà el sentit del nostre vot. En tot cas, aquesta llei ja saben vostès que quan el Parlament de Catalunya fa lleis per enviar al Congrés dels Diputats, el resultat és que es guarden en un calaix i acaben caducant al cap de 11 anys sense que ningú se n'hagi adonat, com per exemple la llei aquella del rescat dels peatges, o bé que directament el Partit Popular vota, i el Partit PSOE previsiblement també voten en contra, no se'n meten a tràmit, però llavors els partits catalans poden dir que la culpa la té el PP. Doncs, de cara a entrar al joc de que la culpa la té el PP, doncs vale, d'acord, però el que no farem serà callar respecte a dir quin és el contingut d'aquesta llei, que no passaria pel filtre de la primera lectura de qualsevol Parlament que tingués responsabilitat i pensés que el seu objecte és resoldre els problemes dels ciutadans i protegir els ciutadans en situació de feblesa. No passaria la primera lectura. Per tant, la intenció és bona, però el resultat és absolutament deplorable per incompetència, segurament. I després, canviant de tema, sobre el pacte fiscal, em podria dir què ha canviat des del posicionament de solidaritat des de la cimera del dia 30 fins a aquesta? No ha canviat absolutament res. I com ha vist o com ha observat les negociacions que hi ha hagut o les converses que hi ha hagut aquests dies i cap a on poden desembocar? Bé, el plantejament de solidaritat continua sent el mateix. Si el que es parla és de que la Generalitat tingui capacitat normativa i que tingui la recaptació, gestió, liquidació i inspecció de tots els impostos que es paguen a Catalunya, doncs tots els impostos vol dir tots. I per tant vol dir els impostos, les taxes i les cotitzacions socials. Per tant, aquesta és la primera qüestió que no va sortir en comissió, i és que o bé parlen de tots els impostos, o bé que diguin tots els impostos excepte les cotitzacions socials, o bé que facin l'enumeració de quins impostos són, perquè les cotitzacions socials ara com ara les deixen fora. I és el primer impost que es paga. En volum és més alt el que es paga en cotitzacions socials que en IRPF o que en IVA en termes generals. I a més, aquí justament és on Espanya en roba uns 2.500 milions d'euros cada any. Aquesta és la primera qüestió. I la segona és que la plena capacitat normativa és falsa. No existeix plena capacitat normativa. I la tercera és què passa en el cas de que el govern espanyol, les Corts espanyoles, refusin, el Consell de Política Fiscal i Financera o qui sigui, refusi la proposta que surti del Parlament de Catalunya. Les nostres propostes eren, en primer lloc, res de negociació, anem com Navarra, per tant, a que el govern espanyol i les forces espanyoles accepten o no, de la mateixa manera que fan en Navarra, acceptar o no els amorjamientos del fuero i els propis cupos, i la segona, la de no volem pujar un vaixell que va directament contra les roques i a generar frustració. Nosaltres som una força política responsable, a diferència de Convergència i Unió. No volem generar frustració en la gent i no volem dir-li a la gent, primer frustra't i llavors, com te frustraràs, després estaràs més animat per a no se sap ben bé què. Doncs no volem jugar a això. Per tant, que se'ns digui amb claredat quina és l'opció en el cas de que aquesta proposta no surti. Perquè recordem perfectament com fa 2 anys, amb motiu d'aquesta manifestació Som una nació, nosaltres decidim independència, l'actual president de la Generalitat va dir que si el Tribunal Constitucional trinxava l'Estatut, ell convocaria un referèndum sobre si el poble de Catalunya acceptava l'Estatut modificat pel Tribunal Constitucional. Han passat 2 anys i encara estem esperant aquest referèndum. Per tant, donada la manca absoluta de confiança que es produeix la seva paraula, esperarem a tenir-ho negre sobre blanc, en paper i per escrit, cosa que ara com ara no tenim. En les converses són tot bones paraules que no es concreten en cap text, perquè ara com ara, li recordo que Convergència i Unió i el seu govern no han donat cap text. Han aportat els del Gongo Càrec
Han aportat els Instituts d'Estudis Autonòmics, però no han aportat cap mena de document com a proposta pròpia. Doncs, que la presentin. Moltes gràcies.